Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Catalunya i Balears a la Bienal de Venècia. Catalunya i Balears han inaugurat un pavelló conjunt amb el qual participen a la 13a Exposició Internacional d'Arquitectura de Venècia. Un espai impulsat des de l'Institut Ramon Llull que exhibeix les obres de 9 joves arquitectes catalans i balears amb una mateixa sensibilitat mediterrània. El pavelló, proper a l'Arsenal de la ciutat dels Canals, presenta des de material audiovisual a través d'una projecció i de tauletes digitals a l'abast dels visitants fins materials utilitzats en els projectes, com fotografies i plànols dels mateixos. La inauguració del pavelló acull l'exposició Bugadors, amb Jordi Badia i Fèlix Arran com a comissaris experts del sector i mitjans de comunicació. Bugadors pretén ser una clara aposta de futur a través d'aquesta selecció d'obres de 9 joves arquitectes que mostren una manera de construir que cerca la satisfacció de les necessitats de les persones, més enllà de les construccions espectaculars o mediàtiques.